Bona nit al públic assistent al ple i als membres de la corporació. És evident que estem davant un ple molt important, probablement un dels més importants de l'any, perquè a més n'hi ha una cosa clara, sense diners no hi ha polítiques que valguen i al revés també, les polítiques se defineixen i el pressupost les han d'acompanyar. Parlava en la meva intervenció en un ple de pressupostos de la legislatura passada de paraules com esforç, responsabilitat, generositat o predisposició per arribar a acords des de la pluralitat proposant davant l'interès de Xirivella. A l'inici de la legislatura diguérem que Compromís que no entrava en el govern però que venia a fer una posició col·laborativa. Ho hem demostrat en diferents moments de la legislatura i ho tornarem a fer avui. Toca fer un reconeixement al treball fet especialment a l'àrea de gestió econòmica i intervenció, avui especialment que segurament siguin els últims pressupostos que presenta o que dirigeix l'actual interventora en aquest municipi. I ho faré, a més, dient on estem i d'on veníem. En 2011, recient entrat jo com a regidor en l'Ajuntament, me vaig assabentar que no estava tancada encara la comptabilitat de 2009, i això era una cosa que em va sorprendre molt. En 2015, tancada la legislatura anterior, estàvem pagant a 72 dies als nostres proveïdors. En la legislatura passada ens marcàrem com a objectiu entrar dins del termini legal de pagament als proveïdors, que són 30 dies, i com bé ha dit la regidora d'Hisenda en la seva exposició, ara estem pagant a menys de 10 dies. Per tant, és evident que hi ha hagut unes polítiques, però també hi ha hagut un bon fer per part de la direcció d'intervenció i volia donar-te les gràcies, Maria. Aquest sanejament i aquesta situació en la que estem ara ha sigut en bona mesura gràcies al pla de sanejament que insistia en intervencions en l'eficiència energètica per a estalviar o reduir gasto i mantenir serveis i que substituïa un pla d'ajust que se centrava sobretot en incrementar taxes i impostos i en una reducció o acotació de servicis que estava donant l'Ajuntament. Per tant, el pla de sanejament ha donat el seu fruit. I estem contents i entenem que és un dels motius per a donar continuïtat a aquest pressupost que va marcat per les directrius d'aquest pla de sanejament. Nosaltres anunciàvem ahir que anàvem a donar suport al pressupost i parlàvem de tres coses que eren millorar accessibilitat, promoció de l'ocupació i habitatges socials. I la millora de l'accessibilitat i la promoció de l'ocupació la lligàvem a lo que era la creació de la nau industrial. Jo crec que el portaveu de Ciudadanos ha intentat fer un poc de broma. Si no n'hi ha un projecte d'elaboració de la nau industrial, no se podrà començar a construir. El compromís al que arribarem o l'acord al que arribarem amb l'equip de govern és que aquesta nau industrial se començava a construir aquest any i per a poder-la començar a construir feia falta un projecte i aquesta construcció se començaria en base a fons de la Diputació o en base a fons del romanent. I per què millorava l'accessibilitat i la nau industrial? Primera, perquè dotava d'unes condicions adequades a la brigada i una cosa molt important, permetia a l'Ajuntament de Xirivella poder començar a fer tallers ocupacionals o formació en l'àmbit de pintura, obra o jardineria. I, evidentment, aquest àmbit no substitueix a una brigada, però és cert que aquest tipus de formació, en alguns casos remunerada, permetria que part d'aquesta formació pràctica incidirà en aspectes d'accessibilitat que és sabut per tots els xirivellers i xirivelleres que és un element important. Ja han dit que la nau industrial efectivament era un aspecte que ens hauria agradat tindre la legislatura passada, es prioritzaren a nivell d'equip de govern altres aspectes i no va poder ser.
i ara és un element que com a Compromís hem ficat dins de la taula. Efectivament, 20.000 euros són poca cosa, però és una peça prèvia i necessària per a poder començar a construir aquesta nau industrial o aquest magatzem municipal. L'acord era en el pressupost començar ja a fer el projecte i iniciar les obres amb partides que vindrien de subvencions de Diputació o del propi romanent o excedent del pressupost anterior de l'Ajuntament de Xirivella. Parlem en el magatzem municipal, tindrà com a conseqüència una millora de la situació de treball denunciada per Comissions Obreres en 2016 formalment en el Comitè de Salut Laboral i Seguretat, la possibilitat, ja hem dit, de fer cursos de formació en pintura, obra i jardineria. També ens vindria bé estos jardins unes hores extra, encara que siguin a nivell formatiu, de manteniment o de plantar nova vegetació que poguera accelerar el compromís per aquest pacte d'alcaldies d'adaptar-nos al canvi climàtic o reduir l'impacte ambiental de Xirivella, i també la millora de l'accessibilitat. Quan parlem de l'altre punt que era important des del punt de vista de compromís, que eren els habitatges socials, estem parlant de dignitat de les persones que estan allí, de justícia i de responsabilitat. Molts anys de desídia institucional, molts anys de no fer intervenció en aquests habitatges, en aquestes cases de xirivellers i xirivelleres, que ha portat, clar, quan a li expliques adequar una vivenda ens costa 50.000 euros, la primera reacció, això són molts diners per a una vivenda, però sí, és cert que fa falta aquesta intervenció, fa falta que s'adequen, que s'arreglen tots els pisos que té l'Ajuntament de Xirivella per, a més, regularitzar-los, fer un nou contracte acord a la llei actual i establir un sistema de funcionament per a que siga un tema que siga relativament fàcil d'autogestionar, de supervisar, per a que no ens tornem a situar d'ací uns anys en què n'hi ha que fer aquest tipus d'inversions tan importants. 50.000 euros no són suficients, ens hauria agradat que haguessin sigut més diners, i en aquest cas el que demanàvem a l'equip de govern era que aquesta quantitat se duplicara via subvencions de la Diputació o amb la reassignació de l'excedent pressupostari de 2019. I l'objectiu de Compromís, o el que ens agradaria a Compromís, i així ho hem traslladat a l'equip de govern, és que quan acabi aquesta legislatura tots els pisos municipals estiguen en una situació regularitzada, amb contractes correctes i amb un sistema global funcionant. Resumint i recapitulant el vot de sí de Compromís, veníem a fer una posició col·laborativa, ho hem demostrat en diferents ocasions i avui ho tornem a fer. Hem introduït dos temes claus per al pressupost des del nostre punt de vista, que eren la nau industrial i els habitatges socials. La nau industrial millorarà les condicions laborals del personal de l'Ajuntament, la possibilitat de tallers ocupacionals tan remunerats com no i una millora de l'accessibilitat. I els habitatges socials, ja hem incidit que era un tema de justícia, dignitat i responsabilitat. N'hi ha altres partides que no ens han agradat tant i, a més, hem vist, per exemple, la publicació de Facebook de la cabalgata del Ninot, que pareix un reportatge de selfies del senyor alcalde, estarem especialment vigilants de les partides de promoció cultural de Xirivella, de les partides de festes que augmenten. N'hi ha altres aspectes del Pacte de la Concòrdia que els recorde que no està publicat en cap lloc per a que la gent es pugui consultar, que entenem que s'hauran d'anar abordant en aquesta legislatura, com és el Parc del Txell, la nova contracta de jardineria, intervencions en zones més degradades del nostre poble, continuar i incidir en l'adaptació al canvi climàtic i aquesta emergència climàtica a la que estem adherits, desenvolupar punts importants del PEMUS o polítiques d'igualtat perquè no pugui passar que partides importants assignades no acaben desenvolupar-se. Per tant, incidir en que Compromís votarà a favor
d'estos pressupostos i estarem vigilants perquè efectivament les parts del Pacte de la Concòrdia a les que tinguérem accés i que ens van agradar se complisquen i incidir en aquells aspectes que des de Compromís entenem que són importants per a Xirivella. Moltes gràcies.